Les noves tecnologies avancen a poc i un bon exemple es va veure dilluns al Centre Cultural. Una connexió en forma de videoconferència permetia seguir en directe des de Cardedeu la conferència d'Artur Mas. Artur Mas parlava des del Palau de Congressos de Barcelona i entrava a Cardedeu per internet a través de la pantalla de projecció del Centre Cultural. Mas parlava de com superar la crisi i proposava una recepta per fer-ho. Els punts bàsics del discurs de Mas van girar al voltant d'un canvi de model de creixement que redueixi els excessos, de reformes al camp laboral amb més seguretat a la feina i també més flexibilitat per reajustar plantilles. Reformes fiscals amb la rebaixa i reducció de l'IRPF i l'impost de societats. També proposa més inversió pública i una reforma administrativa en profunditat per reduir la burocràcia. La retransmissió en directe va ser seguida per una trentena de persones.